Bé, bon dia. Gràcies per vindre a cobrir, en aquest cas, una roda de premsa del Partit Socialista. Avui ens acompanyen aquí a la seu de Vinaròs Rafa Simó, Anna Besalduc i Ernest Blanc, tres persones que són diputades a les Corts Valencianes que es vindran i es faran el que és la valoració dels pressupostos de la Generalitat Valenciana per a aquest proper any, per al 2024. En aquests pressupostos hem estat revisant-los i el que és per a la ciutat de Vinaròs sí que surten les partides per al segon centre de salut, el que és l'ampliació de l'hospital, l'heliport i estem a expenses també de saber el que passarà en tot el que és el pla edificant, sobretot en l'IES Vilaplana i el Centre Especial d'Educació. Respecte al segon centre de salut, aquí, si recorda la gent, estàvem parlant, quan encara estava el govern del Botànic, que nosaltres veníem anunciant el que eren les redaccions dels projectes bàsics i es va arribar al final del camí en què quedava fer el que era la licitació del projecte d'execució i la direcció d'obra. Al final, si la gent recordarà, estàvem parlant d'un projecte que pujava al final en 7,6 milions d'euros, gairebé 7,7, i el que ens hem trobat en aquest pressupost de la Generalitat Valenciana per al 2024, que sí que surt el que és l'ampliació o el fer el nou centre de salut, però només tenim una partida de 2 milions d'euros, una miqueta més de 2 milions d'euros. Per tant, sí que aquí ens preocupa aquesta partida que no fa ni la meitat del que és la nova obra. Esperem, perquè abans ho comentàvem amb els companys, és un pressupost que no ens expliquen les plurianualitats que portava quan estava el que és el govern del Botànic, que sabíem quina era la fulla de ruta que anaven a seguir des del govern, en aquest cas de la Generalitat Valenciana, per a totes les obres i les infraestructures pendents que teníem al nostre municipi. Respecte a l'ampliació de l'hospital, aquí també estem parlant de lo mateix. Nosaltres el 2022 va aparèixer a lo que és els pressupostos de la Generalitat Valenciana 1,4 milions per començar a tramitar tota aquesta ampliació. Estem veient que també hi ha una retallada en aquesta partida, la deixen en 1 milió i escaig, i també estem parlant d'una obra de més de 4 milions d'euros que seria l'ampliació de tot el que és les consultes externes de l'hospital, que actualment les tenim molt saturades, una obra molt necessària, i veiem també amb preocupació aquesta falta d'inversió o aquesta retallada en inversió que sortia respecte a l'últim pressupost del govern del Botànic de Ximo Puig. Després també surt el que és l'heliport de Vinaròs. Com recorden, des de l'Ajuntament de Vinaròs actualment han començat ja les obres de tot el que és la millora de l'heliport actual a la zona de l'escorxador municipal i, per tant, estem també expensant no? En aquesta obra tan necessària. Nosaltres sempre reclamem als companys de la Generalitat Valenciana que és una obra molt necessària per a la ciutat de Vinaròs, perquè cada vegada que tenim un helicòpter, una emergència mèdica a lo que és Gilda Trocillo, se talla tot el que és la circulació. Recordem que hi ha dos instituts en tot el que és l'embolic de trànsit que tenim a la zona. S'ha parlat ja amb el conseller anterior, es va parlar en aquest cas d'ubicar-lo a la zona d'aparcament que tenim actualment a la zona hospitalària. Es van fer els tràmits, però veiem que torna a sortir aquesta partida, però també amb menys quantitat del que vam pressupostar a l'any 2022. I respecte a el que ens preocupa més, no? És la qüestió de l'edificant. Estan sortint en les últimes setmanes notícies que alerten o posen en lo que és el focus en la falta de recursos per a portar endavant el pla edificant. Aquí hi ha que recordar tota la inversió que s'ha fet per part en aquest cas del govern del Botànic, encapçalat pel president Ximo Puig, el qual a la ciutat de Vinaròs va arribar a una inversió de més de 30 milions d'euros. Es va construir tot el que és el Jaume I, totes les reformes a l'Institut, en aquest cas Leopoldo Querol, totes les obres que s'han fet als diferents col·legis públics, i ens faltava la inversió més gran, que era de gairebé 16 milions d'euros, que era per a fer l'ampliació de l'IES Vilaplana. Nosaltres, al juliol d'aquest mateix any, ja vam enviar a la Conselleria d'Educació tot el que era l'acceptació de la modificació de competències per adaptar els nous mòduls, els nous preus d'obra, tot el que és aquesta reforma, que en un principi estava valorada en 12 milions i després de l'increment de preus dels materials d'obra es va situar en els 16 milions. Des de llavors, des del juliol, no tenim cap comunicació per part de la Generalitat Valenciana.
Sí que és cert que hem estat en contacte amb la mateixa conselleria i amb diferents diputats i sí que ens han comentat que això està pendent de la firma del nou conseller, però la veritat que veiem com van passar les setmanes, com van passar els mesos i no ens acaben de clarificar encara en quina situació es troba aquesta inversió tan important per a la ciutat de Vinaròs. També recordar que l'Ajuntament de Vinaròs ha fet els deures, tant en el centre de salut com en Elies Vilaplana. S'ha urbanitzat totes les zones exteriors, que era una de les condicions que es marcava per part de conselleria o per part de la Generalitat per acceptar aquestes dues obres. Nosaltres, tant la urbanització de l'exterior de l'IES Vilaplana i la urbanització de l'exterior del segon centre de salut estan ja realitzades. La del Vilaplana està ja a punt d'acabar-se i a punt de recepcionar-se per part de l'Ajuntament i esperem que la Generalitat Valenciana ens doni instruccions per a poder treure nosaltres la licitació d'aquestes obres tan importants com és la de l'ampliació de l'IES Vilaplana. I ja per acabar, sí que voldria, per la meva part, voldria fer referència a una bona notícia que ha sortit publicada tant al Boletí Oficial de la província com també al Boletí Oficial de l'Estat, que és ja l'anunci per part de la demarcació de carreteres de que se sotmet a informació pública el projecte de la Nacional 340A, que és el pas ja definitiu per a poder també començar a licitar aquestes obres per part de l'Estat. És una gran notícia per a la ciutat de Vinaròs. Recordem que són gairebé 8 milions d'euros que per part de l'Estat s'invertiran a la nostra carretera, a l'antiga Nacional 340, per a fer totes aquestes obres, que ja es va explicar en roda de premsa, que anaven a servir per a humanitzar i per a fer tot aquest bulevard que anava des de la zona comercial del portal del Mediterrani fins més o menys a lo que és l'Avinguda Barcelona. Per tant, és una gran notícia per a la ciutat i esperem seguir en aquest camí directament, no? Que la veritat que en el govern tant de Pedro Sánchez com el govern del Botànic es van marcar una senda que per a nosaltres va ser molt positiva i esperem que no es vegi interrompuda en aquest govern del Partit Popular a la Generalitat Valenciana i que no es posi aquestes traves per a realitzar aquests projectes tan importants per a la nostra ciutat. Jo, sense més, li dono pas al company Rafa Simó, que us explicarà més o menys la visió a nivell provincial d'aquests pressupostos de la Generalitat Valenciana. Si vols fer-ho aquí. Jo crec que, com jo soc de Chillar, igual se sentirà bé. Si no me dieu el contrari, deixina tampoc. Això amb les cadires que no cal. Bueno, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, gràcies per convidar-nos, Guillem, gràcies per donar-nos la benvinguda. Sempre és un plaer estar així a Vinaròs. I crec que la teua explicació demostra a un nivell molt concret com aquests pressupostos, els primers pressupostos d'Amazon, cal recordar, els que han de marcar la resta de legislatura estan plens de mentides, de retallades, i a més són uns pressupostos que són irreals perquè contenen més de 2.000 milions d'euros d'ingressos de partides fictícies, i a més són cínics perquè, en certa manera, continuen moltes de les coses del govern del Botànic que ells criticaven quan estaven a l'oposició, i que moltes de les coses de quan el Partit Popular estava a l'oposició ara no les han plasmat en estos pressupostos. Així que també els considerem i els valorem que són uns pressupostos cínics. Això a nivell general. Suposen una frenada per a l'activitat econòmica de tota la comunitat valenciana, com demostra les retallades en entitats tan importants per a aquest foment d'activitat econòmica, foment de l'ocupació, com és les retallades del 30% en l'IBACE, el 65% de retallades en l'IEBF, tan important per a la província de Castelló, en les ajudes al sector ceràmic i també en les ajudes a Marie Claire, i un 40% de retallades en el Labora. Això són números generals de tota la comunitat valenciana, i si ens centrem en la província de Castelló, també trobem un 20% de retallades, un 20% menys d'inversions reals per a la província de Castelló. De fet, és simptomàtic el que pinta, si me permetreu l'expressió, la província de Castelló en aquests pressupostos, tenint en compte que la consellera que més retallades té és la consellera de Castelló, la consellera Prades, amb una retallada del 34% del seu pressupost respecte de l'any anterior, que se diu prompte, i que no hi ha ninguna altra conselleria que hagi retallat a aquest nivell. Podríem parlar també de l'aeroport de Castelló, que té una retallada del 70% respecte al pressupost de l'any passat, però bé, podeu veure que aquests són uns pressupostos que no tenen res a veure amb l'ambició que presentaven els pressupostos del govern liderat per Ximo Puig, i la veritat és que estem preocupats perquè suposen que no s'està construint el futur que volem per a la comunitat valenciana ni per a la província de Castelló. Si me permetreu que entre a parlar també una miqueta del tema de sanitat, Guillem ja ha dit alguna cosa del que afecta a Vinaròs.
Jo vull fer una reflexió, també. A més, aprofitant esta recent publicació en el BOE d'aquesta exposició pública de la Nacional. Mentre un govern en funcions funciona, ens pareix que el govern autonòmic de Mazón el que està fent és frenar tot el que ja estava llançat a la província de Castelló. I ho vaig a demostrar en fets, perquè no entenem per què no s'han licitat ja la redacció d'obra de l'heliport que ja estava preparat maig per a fer-lo. No entenem per què no s'ha licitat el projecte de l'ampliació de l'Hospital de Vinaròs. No entenem per què el centre de salut que ja estava preparat per a licitar l'obra no n'hi ha ningú abans en aquest sentit, o per què no es licita, per exemple, el projecte del centre de salut de Benicarló, que també estava preparat. Tenim exemples al llarg de la província, com per exemple el centre de salut de Vila-real, que també estava preparat, s'han esperat 5 mesos per a poder licitar-lo, per a dir que era una cosa d'ells, però totes aquestes tramitacions ja estaven llançades i de moment el que ens trobem per part del govern de Mazón i per part del conseller Gómez en Sanitat és una parada tramitativa de moltes coses, com per exemple, i ho parlàvem ahir en els companys, l'anunci que ja estava preparat per a fer una oferta pública d'empleo de professionals sanitaris per a tota la comunitat de 1.000 noves places, de les quals l'Hospital de Vinaròs, a més, a missa decret de difícil cobertura, que ha servit per a traure una miqueta, sabem que no és una qüestió complicada, però per a traure professionals, pues en estos 6 mesos no hem tingut notícies i això significa no aconseguir atraure nous professionals al Departament de Salut, això significa una no millora, un empitjorament de la qualitat assistencial sanitària per a tots els pobles del Departament de Salut. Vull fer menció també, com deia Guillem abans, totes les partides que apareixen nominatives en sanitat en aquest pressupost ja apareixien nominatives en el pressupost de 2023. No hi ha ni una sola partida nominativa nova que aparegui en el pressupost de Mazón en quant a inversions sanitàries. I això el que demostra és molt poca ambició. Però és que, a més, les partides nominatives que ja apareixien, que afecten aquestes comarques, totes, absolutament totes, se veuen retallades com a mínim un 50%. Els exemples de Vinaròs els ha ficat Guillem, els exemples del centre de salut de Benicarló, que apareix únicament amb 150.000 euros, o el centre de salut de Forcall, que apareix en 100.000 euros, o el centre auxiliar de Càlix, que apareix amb altres 100.000 euros. En aquestes quantitats, el que ens preguntem nosaltres és, si comencem la legislatura d'aquesta manera, en aquestes quantitats tan irrisòries, quan tindrem aquests centres sanitaris en marxa? Ens preocupa molt. No estem parlant de pintar o no pintar en un pressupost. Estem parlant de que aquestes qüestions de poca ambició, de poca ganes de construir el futur, el que va suposar va ser que les infraestructures sanitàries de les comarques del nord de Castelló no siguin una realitat en el que queda de legislatura. Això és el que esperem, veiem el que han projectat. No sabem si han vingut a millorar el que va deixar el Botànic, sospitem que no, perquè de moment el que ens hem trobat en aquests 6 mesos és que han vingut a parar-lo pràcticament tot. Nosaltres ja estem avisant que a partir de l'any que ve veurem quina ha sigut l'execució total i per províncies del pressupost durant aquests 6 mesos del govern de Mazón i me pareix que ens portarem una sorpresa molt poc agradable. Li dono la paraula al company Ernest Blanc per a que ens parli una miqueta més d'infraestructures, mobilitat i obres públiques. A totes i tots, gràcies per haver estat així amb nosaltres a la roda de premsa i, com no, compartir congratulacions en Guillem Alsina per aquest boletí oficial d'aquest projecte de la 340 en un matí important per a la ciutadania i per als socialistes en especial, perquè comença el debat d'investidura, i si una cosa està clara és que els governs progressistes, els governs de Pedro Sánchez, li senten bé a Vinaròs i li senten bé a la nostra comarca en matèria d'inversions. I per tant, serà una bona notícia que demà puguem dir que s'ha format govern en tota aquesta quantitat de partits, perquè 12 milions d'habitants representants en el Parlament espanyol són prou més
que 11 o que 10 i mig en aquest Parlament. I això és demostració de la democràcia. Jo crec que en matèria d'infraestructures, de ports i transports i mobilitats, per a la comarca de Ports Maestrat, en aquest projecte de pressupostos per a la Generalitat Valenciana de 2024, destaca més per les absències, que són més clameroses, que per el que té assignat a la nostra comarca el pressupost. El que hi ha que dir és que és pitjor este pressupost o este projecte de pressupost per a 2024 que el pitjor dels pressupostos del PP fins a 2015. I si això és el nou PP, no sé què volen que els diga. Perquè una cosa està clara. Primer, se nota molt ja eixa mà sectària del Partit Popular. Del PP, i vull que m'entenguen, també en el desordre que ells funcionen com a partit. Perquè se nota molt d'eixos alcaldes o eixos dirigents del PP que han fet guàrdia nit i dia en la porta de la consellera d'Hisenda per a obtindre determinades coses. I el que se veu a la vista és que el resto, el territori en global, està ben desassistit. Hi ha un cert desequilibri entre determinats municipis i la resta de la comarca. I crec que és una cosa que el Partit Popular hauria de fer-se veure en el primer pressupost d'un govern de canvi, entre cometes. Perquè ni una obra nova se farà esta legislatura. Veiem per un cantó, i ho ha dit molt bé Rafa i Guillem, que hi ha una continuïtat dels projectes del Botànic i se limiten a concloure-los i a executar el que ja està en marxa, i la resta o bé la paren i la guarden en un caixó o apareixen coses noves. Què és nou? Dos cosetes. L'estudi del vial de connexió de Peníscola a Benicarló i l'estudi d'accés de Peníscola a l'antiga autopista. I curiosament, pues això, la resta d'inversions són de lo que ve del govern anterior. I jo crec que en això també hi ha que destacar molt que en aquest sectarisme, una vegada més, com passa cada vegada que governa el PP, Vinaròs queda desabastida de qualsevol inversió. I ho ha explicat bé el senyor alcalde. Mai n'hi ha interès del PP en que el centre administratiu de la comarca disposi de noves infraestructures i nous plantejaments. No n'hi ha res de nou baix la capa del cel del nou pressupost. Si voleu, parlem de les inversions, però jo crec que en això se limita el que és la idea de les inversions en infraestructures de la Generalitat Valenciana per a 2024. Una vegada més, tornem a temps antics i de nou el nord queda sense inversions. Així que quedo a la vostra disposició. Bon dia, jo també, i gràcies a Guillem i als companys que m'acompanyen a la taula. I bueno, jo sí que voldria, antes de entrar a parlar d'algunes conselleries en concret, remarcar el que ja han dit tots, no? El 99% de les línies nominatives d'inversions que hi ha en el pressupost està bé. No hi ha absolutament quasi res nou. Totes les inversions que estan en quasi el 99% d'aquestes inversions són les mateixes que ja el president Ximo Puig va plasmar en lo que afecta, per suposat, a la nostra comarca, no? I a les comarques també dels ports. Jo sí que vull destacar que, a banda de que les inversions que hi han pintades són les que va ficar el govern de Ximo, en moltes altres partides que no són nominatives hi han retallades molt espectaculars. I jo avui vull denunciar així que tot el plan convivint, és a dir, totes aquelles inversions de residències i centres de dia d'esta comarca, no és només que no estan en el pressupost, sinó que la consellera ja ha dit que no les va a fer. I estic parlant de la residència d'Albocàsser, del centre de dia més el centre de nit d'Alcalà de Xivert, del centre de dia de Treguera i també d'un punt d'atenció de Sant Jordi a Sant Jordi que dependrà del centre de dia de Treguera. Són inversions que a les que no pot renunciar esta comarca,
Evidentment, ja tenim tota la part interior on la població està molt envellida, són pobles molt menuts i necessitem aquestes infraestructures. Va dir textualment que només s'acabaran les que estan en marxa. Sabeu que només ne tenim una en marxa, que és la de Sant Mateu, que porta un any en obres, i per tant, aquestes residències i centres de dia que vos he dit desapareixen del pressupost. Com no podria ser d'una altra manera, els diputats del Partit Socialista presentarem les esmenes corresponents no només a aquestes inversions que acabo de dir, sinó a tota la resta, que esperem que ara més que mai aquesta comarca té més diputats que mai en les Corts Valencianes apoyen les nostres esmenes els diputats i diputades de la resta de partits, no? Està absolutament en l'aire i per tant, quasi en tota seguretat no se va fer el traspàs dels 5 centres sociosanitaris de Benicarló a la conselleria. En el perjudici econòmic això li suposa a l'Ajuntament de Benicarló, perquè són 5 centres sociosanitaris que tindrien que estar traspassats a la conselleria, igual que se va fer en el conservatori per part del govern de Ximo Puig, perquè és a qui li toquen aquestes competències, i estarem in illo tempore en mans de l'Ajuntament de Benicarló. Com diem, ja han dit els meus companys, pues, un munt de partides que estan retallades a la meitat, com la rotonda de la Raia del Terme de Benicarló, el Centre de Salut 2 de Vinaròs, l'ampliació de Benicarló i un llarg, etc. Una de les coses que ens preocupa, i molt, és edificant, que tota la gent sap, perquè ens ha sentit parlar moltes vegades, que són aquestes obres en els col·les i en els instituts que fem els ajuntaments a través d'una delegació de competències de la Generalitat, que a més ens havia els diners per a fer-lo, no? Eixe sistema tan bo que va fer en Vinaròs, que un col·le 15 anys en barracons, com el Jaume I, pues en un alcalde com Guillem al davant, pues, passaren a estrenar en un temps prudent un col·le nou, no? I així en alguns col·les més que ja estan delegades. Però totes aquelles que no tenen la delegació de competències firmades, en aquest moment tenen un problema, perquè el retall en edificant del pressupost de la Generalitat li diuen 123 milions d'euros. Molts de col·les i molts d'instituts que estan previstos o que estaven previstos se van a quedar per el camí. Per a nosaltres serà una prioritat Elies Vilaplana de Vinaròs, també el Centre d'Educació Especial, però també el quart col·le de Benicarló. Fa recentment uns dies veiem en premsa que les ràtios en els col·les de Benicarló arribaven a 30 alumnes per classe, perquè fa falta este col·le nou i per tant estarem absolutament pendents. Però també sabem que hi ha pendent una delegació de competències on hi ha una petició per part de l'Ajuntament de Xart o per part de l'Ajuntament de Canet lo Roig, que també hi ha una ampliació, i per tant estarem pendents. Vull fer 5 cèntims a banda de la Conselleria d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, ¿vale? Perquè per contra del que diu el conseller, hi ha unes retallades molt importants i que a més afecten en esta comarca, retallades en inversions i en infraestructures, que no en personal polític. És una conselleria que passa de 3 direccions generals a 5. Per tant, vol dir que hi ha més diners destinats a gasto polític. I se crea una Direcció General de Pesca, que no mos apareix mal. No mos apareix mal si aquesta Direcció General de Pesca gestionaria un pressupost més gran del que se gestionava durant el govern del Botànic. Però és al revés. Una Direcció General de Pesca, l'únic que augmenta és el gasto de personal i els gastos diversos de la conselleria, però, sin embargo, passa a gestionar 3 milions d'euros menys per la pesca. Se borren del pressupost 1.100.000 euros per als grups d'acció local pesquers i, a més, se borren del pressupost
4 milions d'euros que anaven destinades en una línia pressupostària per a subvencions a empreses de transformació de productes pesquers, que aquí a Vinaròs tenim diverses, com sabeu. Va ser un 8% els recursos de la PAC. Com sabeu, en esta comarca, que hi ha també molta agricultura de secà, sobretot en el tema de l'oliva, etc. Però hi ha una cosa que ens preocupa moltíssim, i els ramaders i els agricultors mantindran perfectament, perquè és en la confecció del quadern digital, no? Que és una feina extra que tenen i que havien anunciat inclús partides pressupostàries per a ajudar a estos agricultors i ramaders al sector primari a confeccionar este quadern digital. 0 euros n'hi han pintat en el pressupost. Evidentment, el grup socialista presentarà les esmenes corresponents, però a més, el conseller d'Agricultura del govern de Mazón va dir en la seva compareixença inicial que anava a dotar de més personal a les OCAPAS per ajudar també a la redacció d'este quadern digital. 0 persones més a les OCAPAS. Per tant, males notícies pel nostre sector primari, per no criticar, no, que en la partida d'inversions directes de la conselleria en la millora dels camins rurals, que són les infraestructures que els nostres llauradors i ramaders utilitzen tots els dies per a poder desempenyar la seva activitat, hi ha una retallada de 5 milions d'euros en el pressupost. I hi ha, no sé si dir dos curiositats en esta conselleria. Una és que hi ha una línia pressupostària que ja havíem deixat amanida el govern de Ximo, que era una ajuda per a la cirera, perquè porten 2 anys sense tindre producció, però curiosament, esta partida diu textualment que serà per a la cirera d'Alacant, olvidant-se que en la província de Castelló i en concret en la nostra comarca, en la zona de Salsadella, tenim plantacions de cirera important. Evidentment, anem a esmenar, com no podria ser d'una altra manera, esta partida. I elimina també de la Conselleria d'Agricultura. Sabeu que la Conselleria d'Agricultura està presidida per un conseller del partit d'ultradreta. El govern del Botànic reconeixia l'aportació al món rural de les dones en una xicoteta quantia per a uns premis, 20.000 euros per a uns premis per a projectes de dones emprenedores en el món rural, que el senyor conseller elimina de la partida. Un pressupost que creix un 15% en inversions i que no té estos 20.000 euros per a fer el reconeixement, no, a aquestes dones del sector primari i del món rural que són emprenedores. Jo crec que tot això és un desficaci i un desgavell. Vull fer un apunt també per damunt de la retallada que sofreix el torn d'ofici en l'abogacia i en els procuradors. Hi ha 1 milió de retall per a destinar el torn d'ofici tant al Col·legi d'Abogats com als col·legis de procuradors. I sí que vaig a acabar esta roda de premsa denunciant la retallada monumental en extinció d'incendis. Hi ha 10 milions d'euros menys en el pressupost per a l'extinció d'incendis i un 20% menys per a prevenció en tot la situació que estem vivint, no, en el canvi climàtic en el mes de novembre, en temperatures de 25-26, inclús en alguns llocs de la comunitat ahir van arribar a 30 graus, i que fa més falta que mai aquestes inversions tant en extinció d'incendis i en prevenció. Per tant, jo crec que aquests pressupostos són una mala notícia per a la nostra comarca, per a la nostra província i per a la nostra comunitat, però sobretot per a la gent de les nostres comarques. Si hi ha alguna qüestió, alguna pregunta, quedem a la seva disposició.